La Seu d'Urgell dona el tret de sortida a la temporada d'estiu amb l'obertura de la piscina municipal aquest divendres en una jornada de portes obertes que ha permès l'entrada gratuïta a tothom. L'Ajuntament ha avançat l'arrencada de l'equipament una setmana davant els possibles episodis de calor com es va viure l'any passat. No només és arreglar doncs, elements exteriors a l'albàs de la piscina o alguna rajola o algun altre element o alguna que s'hagi d'arreglar, sinó també tot el tema del tractament de l'aigua. Omplir la piscina doncs, també és una tasca important. Calia esperar si apareixia publicat o no algun decret vinculat a la sequera, però doncs, amb les pluges de les últimes setmanes doncs, no ha, la situació ha millorat i per tant no hi ha hagut cap tipus de restricció en aquest sentit. En les hores de menys afluència s'habilitarà un espai específic per a nedar davant les demandes dels usuaris i usuàries. L'any passat vam fer aquesta prova pilot en habilitar uns carrils doncs, amb un extrem de la piscina perquè doncs, les persones que volien practicar la natació doncs, puguin tenir el seu espai. Això ho vam habilitar per dues franges horàries. La idea va ser ben rebuda per part de les persones que utilitzen aquest servei i enguany repetim doncs, també de 10 a 11 al matí i de 3 a 4 o quarts de 5 de la tarda, sempre en funció de l'afluència de públic. La temporada d'estiu s'allargarà fins al 3 de setembre i l'horari serà de 10 del matí a 8 del vespre.